Quin merder que tenen aquests del Rajoy i el Puigdemont de marres amb la independència catalana. És un assumpte intern, no hi prendrem part. Aquí a Alemanya estem molt tranquils, no tenim per què prendre part d'un assumpte intern estranger. I si no, que ho arreglin a Bèlgica. A veure què diuen les notícies de l'assumpte aquest del Puigdemont. Per tocar els collons avui menjarem crema catalana i prendrem cava. La marra que els va arribar per rir. Aquí diu que han detingut en Puigdemont a una benzinerra. Una benzinerra alemanya. Toca't els sous. Me cago amb el Rajoy i el Puigdemont dels collons! Segur que ho han fet expressament. Amb lo tranquils que estàvem aquí, me cago en la puta! I ara tota la premsa internacional mirant cap a Alemanya. Que si l'extraditem, que si fem això, que si fem l'altre. I per postres el tindrem que mantenir. Perquè, clar, no podia tornar a Bèlgica. Tenia que venir aquí, a Alemanya, a tocar-nos els collons! Vinga, aneu tots cap a casa a connectar-vos a Twitter a veure què passa amb l'assumpte aquest. I tu avisa la Merkel per WhatsApp. Führer, la crema catalana cremada o sense cremar? Avui no hi haurà postres, guardeu el cabo a la nevera, s'ha acabat la festa per avui.